aquests no tiraran, eh? No tinc ganes de trobar-me amb Pep. Ja, És un gilipolles. he sentit el que li has dit al bar. És que el Pep és així, no canviarà mai. Doncs quina merda. M'agradaria tornar a Barcelona ara mateix. No paro de pensar en Max. Ho tens clar, ja. Sí, però després de tot el que li he fet... Estic bé, Mercè? Sí, ja ho veig. Va, vés amb elles. Jo estic pensant què fer. Jo, si m'hagués quedat a Can Barça, m'hauria agradat jugar com l'Iniesta. Com l'Iniesta, si sembla que no tingui sang, hòstia. És més fort del que sembla. Mira, a mi, tots aquests futbolistes, m'agradaria veure'ls fent xurros, per exemple. Però és que ells no són xurrers. Max, que no l'agafes? No conec el número. Què, voleu veure una pel·lícula o s'ho treu una estona? Tu què vols fer? M'és igual. Si em trobo amb l'Amèlia es pensarà que la persegueixo. Sí, collons, sí que ets exagerat, hòstia, també. Què vols? Max, tenia ganes de parlar amb tu. Estic a Londres. I què? Em pensava que ja m'ho havies dit tot. Sí, i segur que demà serà una altra cosa. T'ho dic de debò. Vull que parlem. Vull estar amb tu. M'agradaria que estiguessis aquí, amb mi. Algun dia els dos podríem anar a Londres. Mira, diumenge torno a Barcelona. Quan arribi, et truco. T'ho prometo. Fes el que et doni la gana. Max. Què, doncs que us quedeu a veure una pel·lícula o has quedat? No, sí, no era ningú important. Va, sí, mira'm la pel·li, va. Molt bé. Quina posem? Vaig gravar.